tercer punt de l'ordre del dia. No sé si el fanal de Torrent y la Bella Galla. Al parc central hi havia una colmena que no donava més al fanal municipal. Les autoritats molt calentes de la colmena i de límit de vara per no pagar la mel que havien acordat. Ara ha plegat Jesús i les paus han signat. Oficial de nou la boda entre Galla i el fanal municipal. Los pies. Las manos también. Las manos también. Lo ben cert és que a la costera hi havia un punt, que serà el destí o casualitat. Ara ha tancat, emportant-se Galla a totes les abelles del fanal. Serà que dona una meteoritat? Una vegada finalitzat el debat, passem a les votacions. Vots a favor? Vots en contra? Los hombres quieren bailar como la viejita baila. Primero los pies. Primero los pies. Las manos también. Las manos también. Cuando los ous s'han gastat a vegades sota una famosa, la dona corregida, i amb sovint elegància deixa confluir la representació de la falla de la plaça. Ens referim a la fallera major de la plaça de l'any 2016, Pilar, Andreu i Guillem, acompanyada del president José María, Andreu i Simó.